mica d'alegria per aquí, una mica de somriures per allà. Si és que ja ho sabies, no és màgia. Ara sí, comença la Ruca 2018. Em dic Júlia Meca i vinc del grup de colònies i campaments de CASP. Jo sóc Gerai Gil Barberà i vinc de l'agrupació Montsenell d'Amposta. Em dic Elna Busquets, soc de l'Esplai Abram. Em dic Leia García Vidal i vinc de l'Esplai Estel, zona 2. I estic fent el curs de directora de Lleure. Soy Javier Canela, del Jazz, de zona 3, y estoy haciendo el curso de monitores. Soy el Carlos Muñoz, soy docent de formació i consultoria d'estudis de la Fundació Pere Tarrés i el coordinador acadèmic de cursos de Lleure. Em vaig apostar pel curs residencial i no per les classes de la Fundació, perquè crec que venir aquí a les colònies i poder convidar amb els altres monitors és realment cap de l'essència del que és ser monitor, perquè tu no ets monitor sol, sinó que comparteixes les teves idees, qualsevol reunió i tal, ho fas en convivència amb la resta de monitors. Penso que me van mostrar una forma diferent de treure'm una titulació, que no és sols anar a una classe, sinó és viure una experiència. Com que estàs convivint amb una persona, que és el divertit, aprens moltíssim de la gent, llavors és com pots guanyar molta experiència i la pots aplicar al dia a dia de l'esplai. És un altre món, aprens moltíssimes coses, és viure en convivència amb gent de diferents esplais, que tots tenim un objectiu en comú, que és educar en el lleure, formar infants, transmetre uns valors que avui en dia són molt importants transmetre'ls. Fem des de pedagogies a recursos i passant per tot tipus d'activitats, sempre sota una orientació educativa i sota una orientació pràctica per a ells. Sobretot la convivència, el poder vivir con mi grupo de amigos con el que hemos venido y con gente diversa, gente que comparte los mismos gustos. Tornar-li l'esplai tot el que a mi m'ha ofert, crec que hi ha molt treball darrere, hi ha molta dedicació que no es veu i que és molt important. Són cursos que el que tenen és un component extra, que és la convivència. La convivència entre ells. A mi sempre m'agrada parlar a totes les classes que faig amb ells, de dir que nosaltres els hi podem ensenyar, o m'encantaria que els ensenyéssim un 20-30%, perquè el gran percentatge d'aprenentatge el poden fer i el faran entre ells, ja explicant-se les activitats que fan entre esplais, les sortides o excursions que preparen, les idees que tenen entre uns i uns altres. Vine, perquè la gent que ve a la Ruca no és qualsevol tipus de gent, sinó que és gent que comparteix els teus gustos, que és tan alegre i tan vital com tu al teu esplai, que ets monitor, i t'encanta, i també els encanta, i poder compartir alguna cosa que t'agrada tant amb algú que també li agrada tant, fa que tota l'experiència sigui com molt més enriquidora i molt més divertida. El fet de conviure fa que realment creïs un vincle i la típica bombolla Ruca que fa que tinguis moltíssimes ganes i que coneixes moltíssima gent, i és una experiència brutal. Som un moviment de gent i un moviment de monitors i monitores en comú, tenim moltes coses i treballem plegats, no? Per tant, ens dona identitat. Necessitava otra vez volver a ser niño para volver a aprender lo que me enseñaron en su día, refrescarlo y más de estos profesores que saben y se dedican a ello. És increïble, o sigui, fas molts amics, coneixes molta gent diferent, que viu realment, que pensa similar a tu, que té uns objectius similars, esteu tots junts aquí convivint per aprendre, per treballar, per aconseguir formar-te, et donen molts recursos, moltes estratègies alternatives per poder treballar amb infants de tot tipus. No només treballes el que és ser monitor, sinó també t'obren la ment també per conèixer diversitats de nens, com treballar amb diferents nens, resoldre conflictes. L'equip docent el que prepara és un eix d'animació, un centre d'interès, no? On evidentment simula algunes activitats que fem de colònies per donar eines i recursos fora del que seria la part lectiva. Per mi la Ruca seria única. Innovació. L'essència de ser monitor. Diversitat i experiència. Jo la definiria com a misteri, i misteri en sentit de convidar tothom a que vingui a participar. Única. És única. I tota cançó que comença també té un nou final, perquè aquest